Som al carrer Esperança de la Canya, un poble que pertany a la vall de Bianya. En aquesta via s'hi faran unes reformes que haurien d'estar enllestides cap al setembre. Avui en parlarem a l'alcalde Respon, d'aquest i d'altres temes entorn a l'actualitat municipal de la vall de Bianya. Comencem, doncs, l'alcalde Respon. Trobem el Parc de la Canya, un espai que pertany al municipi de la Vall de Bianya, amb el seu alcalde, el senyor Santi Reixac. Benvingut al programa. Moltes gràcies. I bé, alcalde, ens agradaria començar aquest Alcalde Respon parlant de la Fira del Farro, en el sentit de que es va poder inaugurar aquesta sala expositiva Eines del Camp del mestre artesà Xavier Plujà. I que bé, un mes després, com ho valora l'alcalde? No sé si ha tingut feedback de veïns o visitants. Sí, hem tingut feedback de veïns i també escoles que hi han vingut a visitar-lo, no? I ara hem encarregat un projecte perquè es pugui visitar, doncs, el que és l'exposició d'Eines del Camp d'en Xavi Plujà i també, doncs, poder-ho lligar amb el centre d'interpretació que tenim a Sant Salvador. Ens estem preparant un projecte, doncs, que la gent, quan vingui, pugui disfrutar dels dos llocs, no? Ens sembla que és molt important perquè també el centre d'interpretació que tenim a Sant Salvador, doncs, ja ens fem una idea una mica de tot el que tenim a la vall, no? Per això que, doncs, si podem lligar el que és l'exposició i el centre, doncs ho estem preparant. I com es lliga això, alcalde? Com es vincula entre si les dues coses? Bueno, nosaltres hem encarregat amb una empresa i sembla que ells miraran inclús, doncs, per tema d'escoles i això, de que es puguin fer, doncs, alguns treballs manuals per poder engrescar els nanos, doncs, a venir, no? Inclús s'està parlant de fer alguna eina que ells la puguin manipular, no ho sé, veurem a veure ara a veure què ens presenten i a veure com ho adequem tot això, no? Perquè jo crec que val la pena, tant el de les eines com el que tenim a Sant Salvador, doncs, que la gent ho visiti, que és important. Per tant, possiblement un projecte interactiu, no?, amb els nens i nens. Sí, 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 és el que ens van dir que ens prepararien i que ens presentarien, no? Després, alcalde, parlant d'aquesta sala més nova, la més recent, la Eines del Camp, quin feedback ha tingut? No sé què li han dit als veïns. Els veïns estan molt contents. Els veïns d'aquí, ells poden venir ara sempre, ara que no tinguem això ben organitzat, poden venir amb horaris d'Ajuntament o amb hores concertades, i la gent els hi fa gràcia, no? Venir aquí a veure les eines que molta gent d'ells han fet servir, doncs veiem que hi estan il·lusionats. I gent de fora d'aquí, que ja han començat a venir, doncs que també veus que, bueno, que hi tenen interès i que veiem que els agrada. Nosaltres, en principi, no estem contents d'això. Més de 300 eines, una exposició amb una gamma molt àmplia d'eines, no? Una gamma molt àmplia i totes fetes amb escala, que totes funcionen. És que això té... O sigui, és important, no? Per l'artista en Xavi que ho va fer, doncs hi ha eines allà que en té alguna que s'hi va passar 600 hores per fer-la, no? Vull dir que... Jo crec que és una cosa que no podíem de cap manera que ens marxés en un altre lloc, no? I més ell, siguent un vianyenc, doncs, de tota la vida d'aquí, ens ha fet molta gràcia que l'últim arribéssim a un bon acord i poguéssim fer un conveni amb ell, no? Perfecte, canviant de tema, alcalde, tenim una sèrie d'actuacions en marxa a la Vall de Bianya, que una d'elles és el carrer Esperança, d'aquí mateix, de la Canya. Aquí el carrer Esperança de la Canya, que aquí a la Canya és el nucli més important que té la Vall de Bianya, no? O sigui, la meitat dels veïns de la Vall de Bianya viuen a la Canya. Doncs ara estem fent aquesta obra, que és una de les obres més importants que ha fet l'Ajuntament de Bianya, que és tot el sanejament del carrer Esperança, i canvi de serveis i això. S'ha fet la part de baix, ja s'ha travessat la carretera, i ara estem a la part de dalt. I esperem que això, a finals de setembre, hauria d'estar tot acabat. Si està treballant, jo veig que, bueno, que cada dia estan aquí i si no fa mal temps i això, que a vegades retrassa una mica les obres, ens han dit que a finals de setembre això estaria acabat. En què ha consistit aquesta primera fase aquí a la part de baix? Bueno, has fet tot el clavegram nou. El clavegram d'aquí a la Canya feia molts anys, no sé, poder parlem de poder 60 anys que s'havia fet, i estava destrossat, no? Doncs el que fa és obrir tot el carrer, clavegram nou, i al mateix temps hi passem els serveis d'aigua, de telèfon, de fibra, es canvien també l'enllumenat. Bueno, tot nou, ara ja que obrim, ara és el moment de fer-ho, no? I la part de baix, doncs, ja està feta, o sigui, que la part que va estar baix a tocar el riu, doncs aquesta ja està feta. El que hi havia aquí, que l'altre dia es va tallar el trànsit i tot, va ser per tallar la carretera, o sigui, passar la carretera, que això va durar un dia,
i ara a partir d'aquí doncs, ja estan a la part de dalt d'aquí al carrer Esperança, que bueno, ja estan treballant. Una obra valorada en la seva totalitat amb uns 600.000 euros, correcte? Uns 600.000 euros, i això per un ajuntament com la Vall de Bianya, que té un pressupost d'1.300.000, doncs bueno, és quasi la meitat del pressupost. I també, alcalde, tenim actuacions a l'Hostal Nou de Bianya. L'Hostal Nou de Bianya tenim el que és la travessera d'Hostal Nou de Bianya, també és tota la part de la vora de la carretera, doncs és també el tema clavegram, també hi ha una part que s'ha de canviar, i el que canviem també és tot l'enllumenat, diguéssim, que dona la carretera i que dona cap a la part de Santa Margarita. També feia molt de temps que no s'havia fet i ara hi havia inclús doncs, molt de farola d'aquesta que no complien amb la normativa, doncs ara, amb aquest projecte que estem a punt d'aprovar, doncs s'executarà. I això s'ha de fer dins aquest any 2018. És un projecte ben bé a l'entrada del poble. A l'entrada, o sigui, a la travessera de el que travessa tot el poble de l'Hostal Nou, no? Per altra banda, l'Hostal Nou també tenim estem redactant ara un avantprojecte que és de l'urbanització Hostal Nou, que també fa molt d'anys que es va fer i que també doncs, convé doncs, anar-la renovant doncs, tot el que són els parterres dels carrers i també inclús enllumenat. Ara, com ho tinguem fet, doncs, ens reunirem amb molts veïns i els ensenyarem, doncs, els veïns que viuen a l'urbanització, els ensenyarem una mica a veure què els sembla el que tenim pensat fer i a veure què decideixen ells entre tots plegats, a veure com ho fem. Ens agradaria poder tenir el projecte a punt i anar-ho fent per etapes, no? Perquè hi ha carrers que, degut a les glaçades i això, doncs estan molt fets malbé. En el cas d'aquest avantprojecte, segurament encara no tenim el cost que costarà total a l'Ajuntament, però en el cas d'això de l'entrada, alcalde, quan costarà? Això, el pressupost puja uns 155.000 euros, que d'aquests espero tenir doncs, el 50% doncs, de la Diputació, que així es varen poder parlar amb ells, no? I els altres doncs, els hi posarà el poble. Perfecte, així, i aquest avantprojecte, alcalde, com ha dit vostè, és per acabar d'arreglar aquesta urbanització. Aquesta urbanització ja fa molts anys que es va fer, eh? I doncs Bianya, que és un lloc que també fa moltes glaçades, s'ha anat trencant el parterre i tot això, i ens convé. Ja varen fer una part, que era el de davant del centre cívic, però ara es queda tota la part de darrere, els carrers que hi ha a la part de darrere, que aquests són els que ara amb aquest projecte que volem fer, doncs que a més ens agradarà consultar amb els veïns, doncs mirar a veure si deixem una cosa doncs, ben arreglada. I a nivell de premis de l'administració oberta, la Vall de Bianya és un dels municipis que ha estat reconegut. Sí, aquest any, l'any passat vam estar reconeguts i aquest any hi hem tornat. Hem quedat tercers amb els ajuntaments que són amb els municipis que són de 1.000 a 5.000 habitants, bueno, no estem contents d'això. Amb això també és dir que hi ha un equip de persones a l'Ajuntament que molt vàlides que estan treballant en aquest tema i ara és gràcies a ells doncs, que hem obtingut aquest tercer premi. Quina creu que és la clau a banda dels treballadors, diguéssim? Bueno, jo crec que s'hi ha d'apostar amb això, són les noves tecnologies i és una manera molt pràctica i més àgil doncs, pels veïns com volen fer, com han de demanar un permís d'obres, com han de fer una consulta a l'Ajuntament, doncs hem d'acostumar la gent que ho pugui fer així online. Jo penso que és el futur i ens hi hem d'acostumar. Però hem tingut sort aquí de que el personal que tenim aquí, perquè en un poble petit també és diferent d'un ajuntament gran, no? Doncs que tothom hi ha cregut i tothom s'hi ha posat i bueno, la prova d'això és que ens han donat aquest reconeixement. Per tant, els hàbits estan canviant una mica, no?, amb tot el món online, però sempre es manté, no?, aquest tracte proper amb el ciutadà. Bueno, jo crec que això ja ha de ser igualment, és que encara que sigui online no té res a veure una cosa amb l'altra, eh? O sigui, sí que la gent... O sigui, el que hem de ser és ser propers. Jo amb això ho valoro molt, o sigui, en pobles que ens coneixem tots, el que hem de ser és ser propers amb els veïns del municipi, no? En definitiva, són ells que paguen els impostos i estem perquè ells ens han escollit i per ajudar amb el que puguem. I a nivell tècnic, alcalde, què és el que reconeix exactament aquest premi? Això, l'Administració Oberta de Catalunya té una sèrie de dades que ells les va sumant entre totes i donen aquests resultats, no? Jo no sé ben bé doncs, la manera que va, la qüestió és que ens l'han donat i si ens l'han donat doncs deu ser perquè s'ha fet una bona feina, no? I ens hem deixat una actuació per al camí, que és el camí de l'Església de Sant Andreu de Socarrats. Com es troba això ara mateix, alcalde? Això aquesta setmana mateix es farà. O sigui, aquesta setmana ens queda... Es va arreglar, es va arrencar el que era tot el tema empolonat, es va tallar les arrels d'uns arbres que eren els que feien aixecar el pòlen de la carretera, doncs si no hi ha res de nou i el temps ens acompanya, ja s'havia d'haver fet abans, però pel mal temps no es va poder fer. Abans de la festa de Socarrats, que és el dia 8 d'abril, esperem que la gent ja pugui passar sobre el paviment nou, no? Per tant, estarà tot asfaltat, tot nou? Empolonat, eh? No asfaltat, o sigui, és pòlen allà. Allà no és asfalt i per això es fan trossos,
que els mateixos arbres amb les seves arrels, al créixer, doncs vin arrencat, doncs ara doncs, el que s'ha fet és tallar l'arrel d'aquestes i posar-hi, o sigui, tractar-se, i ara doncs es tornen per un altre, són aquests que estaven fets malbé. I per altra banda, alcalde, passant a l'àmbit gastronòmic, Cal Enric ha tornat a ser reconegut, en aquest cas, dintre dels 14 templos del producte de l'estat espanyol. Home, a nosaltres això ens fa molta il·lusió. Cal Enric ja ens té acostumats sempre que li van donant reconeixements i em penso molt ben merescuts, i això ens fa que doncs, posar la Vall de Bianya també arreu del món, no?, de dir una cosa. Bueno, jo sé que aquest cop ha set doncs, pel tema de la becada i per la tòfona, i és clar, jo són dos productes que jo evidentment els he provat i són suculents, no? I que els saben treballar molt bé, i per això suposo que se'ls ha donat aquest reconeixement, no? Jo crec que sempre és bo això, eh? Vull dir que ens donin reconeixements amb establiments que tenim aquí, escolta'm, no podem demanar res més, i felicitar-los amb ells doncs, per la feina que fan. Aquests dos productes de temporada arrelats al territori i que bé, que deuen atreure molts visitants que volen tastar-los, no? Sí, sí, segons m'expliquen ells, bueno, que ve gent d'arreu expressament doncs, per tastar això. Doncs clar, això doncs, fa que ens coneixin la Vall de Bianya. I a més també tenim la sort de que l'hort que té el restaurant Les Cols d'Olot tenen un hort que també és aquí a la Vall de Bianya, o sigui que també doncs, de retuc aquí, encara que el restaurant estigui a Olot, però l'hort el tenen aquí a la Vall de Bianya, i segons ens explicava l'altre dia la seva propietària, la Fina, doncs bueno, va dir que els productes que sortien d'aquí, doncs bueno, també és un orgull, no? I ara que parlem de visitants, alcalde, ja deixem enrere la Setmana Santa, que sempre treu visitants aquí a la Vall de Bianya per diversos motius. Sí, jo he parlat amb aquí molts establiments i tothom està molt content de la cooperació que hi ha hagut. Vull dir, gent que venen aquí, no és una cosa massificada, però veig que la majoria d'establiments doncs, han tingut ple. Esclar, doncs això és molt important també, no? Gent que venen aquí a visitar. Gent que venen aquí, gent que van venir ara quan se va fer la marxa, també va venir gent ja amb establiments d'aquests perquè venien a fer la marxa per entrenar una mica pel romànic. Gent que el dia del romànic, evidentment, aquell dia doncs sí que està tot ple perquè són gent que venen aquí amb les seves famílies. I bueno, una mica d'això es tracta, no? L'èxit que han tingut també el món romànic extrem doncs, ha portat que els establiments de la Vall de Bianya doncs, puguin treballar. Doncs, escolta'm, aquest era l'objectiu, no? I que els establiments puguin prolongar aquestes estades, no? Sí, no, i més que tornin aquesta gent. O sigui, per això mirem de que amb aquest romànic hi ha tot aquest equip, amb en David Darnell al capdavant i tot l'equip de voluntaris que hi ha darrere, que fan que això sigui un èxit, no? I que la gent se senti doncs, ben acollida i molta gent d'aquests doncs, tornen. Això és la base principal. Una romànica extrem que es celebrarà aquest diumenge i que ja té més de 500 persones inscrites. Sí, sí, bueno, ara ja parlen de que ja està complerta, vull dir, ja diuen que està complert, queden només algunes places que les terres se les guarden ells per donar-les a gent que ha vingut sempre i això, però podríem doblar segurament la gent, però segons ells, que són els que porten l'organització, diuen que no, que el que hem de fer és donar una qualitat, i amb això estem totalment d'acord. Una cursa ja plenament consolidada, alcalde, que sempre atrau molts participants de la Garrotxa i també de fora, evidentment. I de fora. Segons en David Darné m'ha explicat vegades, doncs, bueno, que hi ha un 60% que penso que són gent de fora, doncs això és bo, que són gent que vinguin, que venen de fora, que venen aquí, que coneixen la Vall de Bianya i que segur que tornen, no? I a més, segons també m'explica ell, corredors de primer nivell, que han vingut dies aquí a entrenar i que el dia de la cursa també estan esquís per fer-la. Esclar, tot això li dona un nom doncs, molt fort, no? Bueno, jo el que vull és felicitar tota aquesta comissió que està al darrere de tot això, que porta més de mitjan treballant, eh? O sigui, ells agafen cada diumenge i van marcant camins nous i com veus la feina que fan, bueno, això no té preu. Vull dir que no tenim sort d'aquesta gent que són voluntaris, eh? Vull dir que per això surten bé, eh? Però és veritat, perquè ells aquí ningú no va mirar el negoci ni... No, no, per quedar bé i per fer-ho bé. Inclús això, els mateixos corredors, com hi parles, com jo he tingut la sort de parlar amb alguns així, diuen que bueno, l'atenció que tenen de la gent d'aquí, doncs per ells això no s'hi troben pas a tot arreu. Doncs bueno, doncs hem de fer bandera d'això, no? I no només els esportistes venen a la Vall de Bianya, sinó que també els arquitectes, amb RSR, que té un projecte en marxa aquí. Això també és un orgull de que hagin apostat per la Vall de Bianya, no? Han comprat una masia d'aquí al Mas la Vila, i bueno, doncs esclar, això per nosaltres doncs, també és molt important, no? Perquè això ens donarà el nom, sortirà el nom de la Vall de Bianya a nivell mundial. Jo, com ho varen dir que havien adquirit aquesta finca, doncs vaig estar contentíssim, i bueno, és important que tinguem això, eh? Vull dir, que se'ns conegui la Vall de Bianya per el que faran ells aquí, doncs escolta'm, no podem demanar res més que, sinó que estar els agraïts.
I com a alcalde sap una mica cap on van els trets d'aquest projecte? I alguna vegada que hem parlat amb ells, sembla que tenen ganes de fer aquí, no ho sé, com un laboratori d'arquitectura, doncs, però bueno, és un tema que porten ells i que ja ens iran descobrint quan vinguin. Nosaltres el que estem contents és que estiguin aquí a la Vall de Bianya. Després, alcalde, un altre projecte que també està avançant és el càmping L'Espunya. No sé si ha pogut parlar amb els propietaris. Amb els propietaris sí que he pogut parlar. El que passa que en principi tenia la intenció d'obrir-ho ara per Setmana Santa, sempre s'adrecen les coses i jo suposo que ara de cap a l'estiu ja podran fer-ho, no? Aquest també és un projecte molt important i és una cosa innovadora doncs, aquí a la Vall de Bianya, no? I que són gent que tenen ganes de fer les coses molt ben fetes. A més, també estan en un lloc privilegiat, perquè des d'allà té una vista que es veu tota la vall, no? Esperem doncs, que ara, bueno, properament es pugui, ja puguin treballar i puguin obrir. Recordem als espectadors que és un càmping singular amb aquestes cabanes penjades dels arbres, sí, sí. Que bé, és una cosa que no es veu cada dia. No? Que no es veu cada dia, però a més tenen ganes de fer-ho amb una qualitat i amb una cosa doncs, extraordinària. Jo he vist el projecte i jo crec que serà una cosa digna de mirar. I bueno, dic que des d'allà, o sigui, que des d'allà que ja té una vista perfecta, a més, si aixequen a sobre una cabana que encara tindrà més, doncs bueno, és perfecte això per nosaltres, no? I després tenim també el projecte de la Via Verda, que en quina fase es troba ara mateix? Això està a punt de licitar-se, perquè ho licita Vies Verdes a través de la Diputació, i esperem, doncs, també, perquè diuen que primers de 2019 sembla que hauria d'estar acabat, però, esclar, per estar acabat s'ha de licitar, ho ha de guanyar, s'ha de fer el concurs, ho han de guanyar i ho han de fer, no? Però està tot a punt, eh? Nosaltres els projectes estan tancats, i això també és una cosa que ens fa molta il·lusió aquí a la Vall de Bianya, no? Perquè o sigui, ja tenim, el que veiem que des que es va fer la Via Verda que ve des d'Olot i que va fins a l'Hostal Nou de Bianya, perquè hi ha molta gent que puja i que veus que la fa servir, no? I ara doncs sortirem de l'Hostal Nou, enllaçarem en Sant Pere d'Espuig, de Sant Pere d'Espuig, la vall de Sant Martí de Solamal, de la vall de Sant Martí de Solamal, la vall de Ferró, va de vall en vall, no? I s'ha aprofitat els antics camins de missa, que ja estaven allà, doncs s'adequaran aquests camins i llavors passem cap a la vall de Sant Ponç i de la vall de Sant Ponç enllaçarem a dalt a Colla Bosch, que allà enllaçarem en Sant Joan les Abadesses. Una mica és per enllaçar la Via Verda amb la ruta del ferro que hi ha doncs, al Ripollès, no? Vull dir que els de la part de l'Or estan esperant i nosaltres des d'aquí crec que serà una cosa que veus que hi ha molta gent que passi i que ho gaudeix, no? Per tant, estem pendents d'aquesta licitació, no? Que hauria de ser una cosa de setmanes i mesos. Sí, sí, perquè això ara això és un tema que ja està a la Diputació i que són ells que han de... ja deuen anar seguint els seus passos, no? Recordem que és un projecte finançat al 50% per un fons FEDER, 25% a càrrec de la Diputació de Girona i el 25% restant a càrrec dels dos ajuntaments implicats. Dels dos ajuntaments, correcte. O sigui, la Diputació de Girona hi fa el 25% més... aporta la part d'IVA nostra que haurien de suportar els ajuntaments, no? Amb això estem contents i l'Ajuntament de la Vall de Bianya li costarà això uns 210.000 euros. Entenc que com a alcalde del poble està esperant amb ganes aquesta Via Verda, no?, per a tots els bianyencs. Sí, perquè fa molt temps que n'estem parlant. Fa molt temps que estem, i que estem treballant, eh? I amb els propietaris de... doncs de marcar els camins allà on passa i de mirar, doncs, que tothom... bueno, d'arribar a un acord en totes les propietats, no? Perquè a vegades hi havia camins que passen a vegades per davant ben bé d'una masia i el que han hagut de fer és negociar doncs, de desviar-ho per la part de baix. O sigui, el que abans era lògic que com hi havia un camí tots passaven per davant de la porta de la casa, ara tothom, evidentment, si pot, el que fa és desviar-ho, que no hi ha cap problema, eh? Vull dir que es desvia i que passi per, doncs, una mica més lluny, que no passi més bé per davant de la porta de la casa. Aquests antics camins de missa eren d'aquests que anaven de casa en casa, però normalment llavors la lògica era que passés per davant de la porta i ara tothom el que volés desviar, però bueno, aquí hi ha hagut un treball que ens hem entès molt bé amb els veïns i també els vull agrair doncs, que tothom ha estat molt col·laborador doncs, per poder arribar a un acord i per poder tirar aquest projecte endavant. També serà una via d'unir més els dos pobles, no? A nivell de poder desplaçar-te, per exemple, en bicicleta, imagino, caminant. Sí, sí. No, i tenim una bona relació amb la gent del Ripollès que fem frontera amb ells nosaltres. I doncs, inclús doncs, treballem a vegades un programa conjunt a Sant Joan les Abadesses, amb la part de Sant Pau de Segúries, amb Camprodon. Bueno, mirem d'anar lligant i d'anar fent pinya tots plegats. Doncs amb aquest projecte de la Via Verda, alcalde, que estem esperant aquesta licitació, donem per acabat el programa. Moltes gràcies per acompanyar-nos, senyor Santi Reixac. Moltes gràcies a vosaltres. I bé, ja han sentit l'alcalde de la Vall de Bianya que ens ha posat al dia de l'actualitat municipal d'aquest poble de la comarca i ens retrobarem la setmana vinent amb un altre alcalde de la Garrotxa.